El març del 2010 s'inaugurava una de les carreteres més reivindicades del territori, la que uneix Xerta i Horta de Sant Joan, amb un cost de 41 milions d'euros. Només 4 anys després ja s'han de fer les primeres obres de manteniment. Tot i que encara s'estan valorant les obres que es duran a terme, el delegat del govern ha avançat que la inversió serà important. Evidentment, no podem estar satisfets i contents perquè, home, si al cap de 5 anys que ja s'acaba la garantia, que vol dir que la Generalitat hem de pagar els danys d'aquesta carretera, home, de satisfacció no hi podem estar. Però tot insistim que, clar, és una carretera complicada, bàsicament per l'orografia per on transcorreix aquesta carretera. Els principals desperfectes es concentren en el tram de carretera entre Prat de Comte i Horta. Un tipus de problema és desprendiments, que això afecta a la carretera perquè has d'anar i fer caure aquelles pedres grosses que afectaran quan cauran a la carretera, per tant vol dir que hauràs de fer caure les pedres, retirar-les i arreglar el que has fet malbé, però hi ha un perill, per tant això ho hem de fer. Això és degut a la gran quantitat de pluja que ha caigut aquests últims anys i que la pedra al tocar-la i a l'escapçar-la s'ha anat gratant. Aquest és un problema. I l'altre problema, que està més situat a dalt a Horta, més tocant a Horta de Sant Joan, és lo ferm. Allí sabeu que l'any passat i l'altre s'han fet diverses actuacions perquè es va fer un pont i aquell pont anava damunt d'un barranc i l'obertura no era suficient. Jo no soc tècnic, però me diuen que no va ser suficient i es va tindre que reforçar molt per davall en ciment. Allò finalment s'haurà de traure, per entendre-nos, i fer-ho ben fet. Durant el Consell de Direcció d'aquest dimarts, el govern també ha anunciat la posada en marxa de 2 cases d'infants a Tortosa i Gandesa, amb capacitat per a 16 xiquets i les seues famílies. L'objectiu, han explicat, és previndre futurs problemes. A lo millor és un infant amb una família en un entorn social molt problemàtic que probablement en una mica d'ajuda per part de l'administració i per part d'estos professionals segurament se'n pot sortir endavant i en canvi si no tenim aquest recurs moltes vegades acaba sent una tutela administrativa. Els 2 equipaments que estaran gestionats per una entitat estan destinats a xiquets de més de 12 anys. En només 2 mesos podrien estar en funcionament.